Entre l'agost de 2022 i el juliol de 2023, els fets delictius han baixat un 7,8% a Manlleu en relació al mateix període de l'any anterior. S'han registrat 916, mentre que l'any abans havien estat 994. Tres quartes parts dels delictes han estat contra el patrimoni i entre aquest, el grup principal, d'un 77% el formen les estafes, els danys i els furts. En destaca l'increment d'un delicte a l'alça a tot arreu, el de les estafes per internet. Els robatoris amb força, 145 en total a Manlleu, s'han reduït un 24% i els robatoris amb violència, 22, representen una baixada del 4,3%. En les denúncies d'ordenança i civisme destaquen les 147 que s'han produït des del gener pertinents al consum de substàncies estupefaents. L'equip de govern i la policia local consideren que les dades, que estan per sota de la mitjana d'Osona i de la Catalunya Central, són molt positives i que responen a l'estratègia que s'ha anat aplicant els últims anys per combatre la percepció d'inseguretat que hi havia al municipi. Vam posar l'aplicació, vam posar càmeres, després vam veure que també era necessari per combatre el consum de drogues a la via pública, que això que també generava inseguretat, vam posar el canou, la unitat canina, i posteriorment es va fer l'aposta de la grape, no? La solució no ha estat només la grape, no? Ha sigut tot el conjunt de polítiques estratègiques de proximitat, d'aquesta proximitat que busca donar solucions, no?, a les nostres necessitats. Les dades dels fets delictius a Manlleu es van presentar públicament aquest dimecres després que es valoressin a la Junta de Seguretat Local, on també hi ha representats cossos com els Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional o la Guàrdia Civil. Tot i la reducció dels delictes a Manlleu, entre els seus autors hi continua havent un grup multireincident. Tant l'alcalde Arnau Rovira com la regidora de Seguretat, Lluïsa Bautista, reclamen una actuació més contundent per part de la Fiscalia i també es treballa per evitar que persones més joves acabin formant part d'aquest grup. Per explicar-ho, Bautista feia un símil futbolístic. Per tant, si podem treballar amb els de la cantera perquè no arribin al primer equip, això realment serà un èxit. I això no només es pot fer des de policia, sinó des de benestar social, des d'educació, mediació i totes les eines que puguem tenir més socials al nostre abast. Arnau Rovira també alertava que una major pressió sobre la delinqüència a Manlleu pot tenir com a conseqüència que es traslladin a municipis del voltant amb menys vigilància. Per això tornava a demanar una comissaria dels Mossos d'Esquadra a Manlleu, que l'equip de govern voldria que es fes anexa a la nova comissaria de la policia local. Des de l'Ajuntament serem molt contundents amb això, serem molt pesats amb que volem aquesta comissaria de Mossos a Manlleu i la volem com abans millor. Perquè, a més, home, dir que la comarca no ho necessita és que ho trobo temerari, perquè crec que a més hem de tenir una visió a mig i a llarg. Les obres de la comissaria de la policia local a l'Avinguda Puigmal han de començar aquest mes de setembre. La regidora situava el trasllat dels agents a les noves instal·lacions per d'aquí a un any i mig.